Com hem explicat als titulars, l'Associació Cultural de Granollers celebra 75 anys de vida i a la Gemma Permanyer la tenim al Museu de Granollers on s'ha donat inici a aquestes activitats de celebració. Gemma. Exacte, s'ha donat inici a aquestes activitats de celebració. De moment hi han previstes dues conferències, una és avui, l'altra és a finals de novembre, i ara veureu la sala de conferències del Museu de Granollers del tot buida, però us l'heu d'imaginar fa 10 minuts. Això estava pleníssim de persones que són aquí al hall del museu, on d'aquí una estona també hi serem, per veure qui ha vingut i qui és el que han volgut conèixer de primera mà, tant de la història de la SE com de la història del Centre d'Estudis Granollers. Us ho dèiem amb titulars, la SE compleix 75 anys, el centre d'estudis en fa 70 i la conferència que s'ha fet aquí ha estat a càrrec de l'actual president de l'Associació Cultural, del Ricard Causa, i del Jaume Dantí, que és el director del centre d'estudis de Granollers. Veniu cap aquí, veniu cap aquí. Tenim aquí els dos protagonistes d'aquesta conferència. En primer lloc, doncs, felicitats i... Gràcies. Pels 75 i 70 anys de seguida són dits. Heu fet una conferència retrospectiva, però també de present. Comencem per tu, Ricard, si et sembla. Què signifiquen aquests 75 anys de l'Associació Cultural Granollers, però també és Vallès Oriental? Sí, una mica també és Vallès Oriental, perquè és obert a tot el territori de l'entorn. Què signifiquen? Bueno, per nosaltres, que com aquell que diu, se'ns ha tirat a sobre. És a dir, no, ens hem adonat que havíem fet 75 anys i llavors ara hem fet una mica d'exercici de recordar les coses i n'han sortit moltes. La xerrada ha sigut una mica recordar les diferents èpoques i les coses més versemblants, més evidents, que tenien una imatge o una presència pública més important. Ara anirem desgranant aquestes coses, però en el cas del centre d'estudis, Jaume, què signifiquen per a vosaltres aquests 70 anys? Sou una entitat que esteu aixopluc de la SE. Sí, bé, d'entrada hauríem de dir, s'ha de dir, vaja, que gràcies a la SE existeix el centre d'estudis. Per tant, en aquest sentit, diguem-ne, l'agraïment, si així es pot dir, no? En la mesura que, de fet, molta de la gent del centre d'estudis al mateix temps és soci de l'Associació Cultural. Per tant, és una diferenciació relativa, només. És una diferenciació per al tipus d'activitat, no? Celebrar 70 anys de qualsevol entitat, o la del 50, el 75 de la CE, en el fons el que ens dona és un sentiment d'això, d'agraïment, però de responsabilitat. És a dir, si ha arribat fins aquí, tenim el deure de ser fidels a allò que en aquell moment es va crear, amb els canvis que convingui, però intentar que duri 75 més o 70 més, no? Per tant, és això, és una mica d'una banda, doncs, satisfacció, evidentment, agraïment, i l'altra, responsabilitat. I si, a més, doncs, ens adonem i valorem allò en concret que s'ha fet, que s'ha aportat, home, doncs, Déu-n'hi-do, no? Déu-n'hi-do. I com que el que deien a la intervenció, si els objectius d'aleshores a dia d'avui són tan importants o igual d'importants que eren aleshores, per tant, vol dir que hem de persistir, no? Ricard, tu comentaves aquesta evolució de la SE, ho heu dividit una mica per dècades i per temàtiques. Què diries que és el més destacat? Uf, el més destacat és que cada cosa és més destacada en el moment. No té res a veure als anys 50 amb la societat que hi havia aquell moment i l'estat de la ciutat, la disponibilitat d'espais, de la prohibició de reunions, etc etc, en un moment com ara, que és absolutament el contrari, per dir-ho així, no? A veure, però en el fons de tot, el més destacable és que l'actitud, és a dir, la necessitat de socialitzar-se, de trobar-se per fer activitats de caire cultural, és a dir, de relacionar-se amb persones per poder entendre millor el món que tens al costat. Això agafa moltes formes. És a dir, pot ser cantant, pot ser fent teatre, pot ser fent pel·lícules, pot ser fent poemes, és evidentment estudiant i difonent i fent conferències, és portant gent de fora explicar què passa més enllà, és veient pel·lícules de les que no es fan aquí. Tot això s'ha anat fent, és que s'ha anat fent sempre, sempre, durant els 75 anys, amb situacions absolutament diverses, amb dificultats, amb cada moment, cada època podria explicar un moment històric. I això no donava peu, vull dir que
Mira, l'exemple és fa 10 anys, devia fer, que vam fer una ponència en el centre d'estudis i vam estar una hora i mitja parlant del cine, només del cine, i vam estar una hora i mitja. Oi? Clar, doncs imagina't ara poder parlar del teatre, poder parlar del propi centre d'estudis, poder parlar dels poetes, dels cineastes, de petits, poder parlar de Cantània, poder parlar de... Clar, jo no puc... El que té de destacar és la voluntat de fer coses junts. I la vigència que comentava en Jaume, també compartida, no? de que aquests objectius fundacionals segueixen vigents i mirant el futur en els dos casos. En els dos casos es mirant el futur, sí, sí. De fet, la propera activitat relacionada és el dia 30 i és una mena de crida a les pròpies entitats per parlar del futur de les associacions, per les dificultats que hi ha i com afrontar-les i com compartir aquesta... què fer per poder tirar endavant. Sí, sí, és mirar el futur. També en el vostre cas. Igualment, per descomptat, sí, sí, és això. En el cas, diguem-ne, específic del centre d'estudis, clar, el primer dels objectius és impulsar la recerca i això cada cop és més difícil. I és difícil per raons diverses, però si és difícil en general, és difícil en concret que aquesta recerca se situï en el marc de la ciutat i de la comarca. Aleshores, hi ha recerca en història, en medi natural, en qüestions de caràcter social, que sempre tenen un abast, molt sovint, de caire general, moltes vegades doncs, en el marc d'entitats, institucions de la ciutat de Barcelona, però aquesta noció de que és molt important, indispensable, conèixer i fer conèixer i aprofundir, no?, en el que és la realitat local, ciutadana i de la comarca, això s'ha de fer. I el centre d'estudis té aquest objectiu, no?, i per tant, que aquesta recerca, diguem-ne, s'hagi mantingut durant tots aquests anys. Clar, si fem una mirada, per exemple, només a la revista Ponències, no?, des del 96 fins avui, la quantitat de temes, articles que estan publicats allà, que han estat recerques, que han de ser inèdites. És a dir, d'allò no se'n sabia, o se'n sabia poc, o se'n sabia d'una forma diferent, no? Clar, això... que hi hagi una institució, una entitat que, diguem-ne, hi doni cabuda i que ho impulsi, això és indispensable, no? Amb les dificultats que això significa, perquè moltes vegades és a canvi de gairebé res. Per tant, bé, en aquest sentit, sí, sí, futur absolutament indispensable. Tasca necessària. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, reiterem aquesta felicitació. Han apuntat alguns dels projectes, però els espectadors de BOTV segur que us sona el Premi Camí Ral, segur que us sona el projecte Cantània, segur que us sona també el Cinema Edison. Coneixerem algunes de les persones que tenen vinculació amb tots aquests espais d'aquí una estona, aquí mateix, al Museu de Granollers, on estan celebrant aquest aniversari aquí al vestíbul. De seguida hi anem.